Molt bé, doncs bé, les anelles, entre altres coses, ens permeten fer treball de tracció. Llavors, a nivell de musculatura posterior, ens permetrà fer un munt d'exercicis que reforcin en major part tota la part de l'esquena. Des dels peus fins aquí al darrere. Podem fer exercicis de cadenes més reduïdes o exercicis de cadenes més àmplies. Jugant amb la distància del punt d'anclatge, augmentarem o traurem intensitat. Comencem amb un exercici localitzat a la zona de romboides i trapèzics. Des d'aquesta posició, simplement ens deixem caure mantenint la planxa i torno. La força principal d'anada i tornada la fan exercicis com el dorsal, trapèzic, si juntem les escàpules activant romboides i, de retruc, tota la musculatura posterior està activa per mantenir la planxa. Com us comentava abans, si ve una miqueta més d'intensitat, simplement m'adelanto i pel simple fet de canviar la posició, augmento els quilos de càrrega i incideixo una miqueta més en les fibres altes del trapezi. En aquesta posició podem anar fent les repeticions que creiem convenients. Que volem incidir una miqueta més en part deltoides posterior i romboides. Giro els canells i el que fem és obrir els colzes cap a fora. Si veiem que aquí és massa intens, tiro una miqueta endarrere, segueixo mantenint aquesta posició i torno. Molt important que el coll estigui actiu i no pengi enrere ni estigui aquí. Mirada en línia amb les cordes i vaig fent les repeticions que cregui convenients.